Doncs aquesta exposició l'hem pensat com una mica a partir d'una pregunta, quines són aquelles qüestions importants, no? Rellevants, claus. Llavors dius, què és el que vols llegar a les noves generacions, no? Què és el que vols compartir, què és el que vols comunicar del que tu has anat aprenent o destil·lant, no? Arrel de tota la teva recerca personal, perquè Vida i Art és una generació que concebien ja des del principi que eren part del mateix territori, no? Pues el meu procés de creació, de fet, va ser algo molt natural, molt automàtic, molt senzill. Jo sentia que d'alguna manera el meu discurs i la meva connexió amb la vida estava plena de coses que des de la meva imaginació de nena o les meves percepcions anaven sempre creant, imaginant, sentint, percebint. I clar, quan vaig ser una mica més gran em vaig donar compte que tot això que jo feia de petita ja em remitia a un acte de creació o de percepció. Per tant, quan vaig tenir que decidir què podia fer en aquesta vida, vaig dir, seguir una mica el mateix que jo he fet tota la infància, tota la meva adolescència, que d'alguna manera és crear. A les sales les anomenem estances, no? I hem decidit fer aquest doble joc, no? Mostrar, diguem-ne, una miqueta de la diversitat de llenguatges artístics que l'artista ha conreuat, ja sigui les instal·lacions, la pintura, el dibuix, la poesia, un dibuix en l'aire, com diu ella sempre, no? Que és el que li agradaria que entenguéssim les escultures petites com dibuixos en l'espai, les serigrafies en plata i en vidre, és a dir, una miqueta tot part de tots els llenguatges que ha cultivat, però al mateix temps, diguem-ne, situats d'una manera articulats a partir d'aquests conceptes simbòlics i materials, no? Dels que ella parla, que són els elements, no? Que són els que constitueixen la matèria i són els que d'alguna forma també tenen aquesta base de coneixements interessants per nosaltres, no? És a dir, que comencem amb l'aigua, seguim amb l'aire, terra, foc i després l'èter, que és una mica un element que, com ella explica, està per tot arreu, no? El descobriment de la natura per mi va ser un regal immens i una comprensió d'un amor que no havia sentit abans, no? Llavors, clar, amb les meves capacitats que jo sentia, era com que la terra era un regal, però era un misteri a la vegada i tenia que anar descobrint. Tot això que ho donem per fet, no? D'una manera habitual, mira, ho tenim aquí, és meravellós, però a mi em va fascinar, no? I amb aquesta fascinació ha sigut investigar sobre això, aprofundir què signifiquen, quin sentit tenen, etcètera, no? L'obra de Sílvia Gubern i la seva trajectòria creativa penso que és molt rellevant en la història de l'art català per la seva singularitat, perquè d'entrada forma part d'una generació també dels anys 60 que va ser molt pionera en les noves actituds i en les noves propostes conceptuals avantguardes, i després ha fet una important aportació també en el camp del disseny d'interiors, sent dissenyadora d'interiors amb Àngel Jové de la Sala Celeste. També ha estat important contribuint al disseny, diguem-ne, de l'etapa postmoderna de Barcelona, als anys 90, 80, finals dels 80, treballant amb dues de les empreses Trastam i Marieta, amb les quals van treballar alguns dels dissenyadors més importants que coneixem. Ella va ser també pionera amb aquest nou disseny. Com a artista, diguem-ne, triant una via
molt complexa i molt complicada, no? Que no tothom és capaç d'entendre moltes vegades i assumir les conseqüències, no? D'aquest malentès, perquè quan ella decideix d'alguna forma tornar a la pintura, no? Pintar, etc., i fer la pròpia via autèntica i honesta, doncs el món de l'art abandona, no? L'atenció sobre ella o figures com ella, no? I aleshores doncs, és interessant recuperar per les dones, no? Aquesta altra forma d'entendre la creació, que no és estar sempre en l'escena artística, sinó que és com atendre honestament el que has vingut a fer, no?